Bé, som a casa del Carles, el responsable d'aquests bolets ben fets. I ell penso que el veig preparat per donar-nos feina, em sembla. Carme, per parlar tant, el més gran... Ui, mare de Déu. Sisplau. No tens gaire confiança en mi, Jo oi? ho veig difícil, sí, jo t'he donat el petitet perquè quedis bé. Bolets frescos. Oh, this is cool. Aquests bolets fa 6 mesos que es preparen per sortir i han vingut aquí a sortir perquè aquí els hem donat unes condicions de tardor. Havies vingut mai, Carme? No, és la primera vegada. Perquè ara he entès quan li demanem la mida de diàmetre de capell. Quan he entrat ho he tingut claríssim. Nosaltres, quina tocada de pebrots. Quan li demanem la mida. És la primera impressió que he tingut. Clar, la florada surt així de completa, no? Exacte, clar. A tot això com es diu aquest bolet? Home, és un shiitake. Shiitake. Per què t'agraden aquests bolets? Home, doncs mira, és un bolet que és nou en la nostra llista de bolets. Té un sabor especial, és un sabor que emana. I és un bolet que el pots portar a molts camps perquè fins i tot té aquella gelatina que t'ajuda a arrodonir moltes vegades un brou. What are they growing in? Like, what exactly is this? Doncs aquí comença tot. Els fongs que cultivem mengen fusta. Són dels pocs organismes que saben digerir la fusta. I d'això en fan una cosa exquisida. Això té mèrit. So you have to put spores inside? És exactament, fiquem miceli. Miceli, o sigui, un fong són uns fils que mengen. Doncs agafem trossets de fil per inocular. Al bosc hi ha aquests fils sembrats, hi ha una humitat i està allà quiet. I quan hi ha aquell moment adequat, fa la flor. This is so incredible. I have a dish where I do a glazed shiitake, and it's beautiful and has a lot of flavor in it. But I like to have this size because I glaze the whole thing and then slice it finely, and then just put it on the side of a noodle dish. It's fantastic. Okay. This is my first ever mushroom that I've harvested. I love that. That's fantastic. Okay. Poses aquí, sí. Agafa't algun més. La manera com en Carles conrea els bolets és superfascinant i he trobat molt estrany el conglomerat on creixen. És, de fet, el menjar del bolet. Ho he trobat bonic i misteriós. Molt, molt interessant. I think this kind of work is always very rewarding for anyone because regardless of your experiences, you can see the beauty of the mushroom and you can see it as it grows, especially because it's got a fast growth period. And then at the end, you get rewarded by the taste and the flavor of something and you feel the effort of your work. It's beautiful. A tot el món es coneix com a maitake, però a Catalunya se li diu d'una altra manera, gírgola de castanyer. This is like an alien world in here. Aquest és molt diferent, perquè aquest per collir només es fa així. Is the way you oh, that's how you harvest it. Oh my gosh. This is like the most beautiful bouquet of flowers anyone's ever given me. Aquest també el demanes al restaurant? Aquest l'he conegut arrel d'ell. Sí, ara fa poc, sí. No em seduïa la paraula gírgola, però em va seduir que em va dir és molt diferent, ja veuràs, i realment és una altra història. Era sensacional, curiós i alienígena tot al mateix temps. No sabia que aquí tothom estigués boig pels bolets. Per mi és tota una novetat.